et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Mentrestant, la portera pisa pels escalons i el marit no pot més i la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu fill de puta i se'l fica per les cames i tot es pega foc i la nena que plora salva la porteria i les inscripcions ocenes dels comuns i el crani rebotant per tots els escalons. Que circule la copa de terra entre tots el que som a la taula, perquè aquest és el vostre país. Escoltareu en gran silenci el calce de la cova negra. Un dels dos resistirà el calce, però amb això serà bastant, perquè aquest és el nostre país. Un entretants. Un entretants com esperen, treballen. Un entretants. Un entretants com esperen, badallen. Un entretants. Un entretants. Un entretants com esperen, gemellen. Un entretants. Si l'amor redentava les venes, si l'amor, si la por, si les penes, ja ni lliris, ni nards, ni asutzenes, un entre tants. Un entre tants com trencar els cants, un entre tants, entre fúries i espants, un entre tants, entre tots els amants. Si l'amor era gràcil com l'ala, si la vida era bona, era mala, si el sospir, si el sonet, si la bala, un entre tants. Un entre tants com es moren d'amor, un entre tants com forat en la nit, un entre tants com carreguen els morts. Un entre tants. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble, i patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera, i tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit, mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'empari per a dormir, et pariren per a velar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà però silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just.
No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu greument t'has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament.